L'altre dia, amb la Victòria, vam fer un vídeo en aquest canal de YouTube sobre paisatges sonors. En concret, un, el pantà de Vallvidrera. Però el que va passar després va ser encara més meravellós. En un grup de WhatsApp, com de tants milers que hi ha al món, concretament el grup de WhatsApp del grup de consum de Can Pujades, gent meravellosa, espontàniament i de forma absolutament desorganitzada, la gent va començar a penjar paisatges sonors. El resultat, una meravella, una delícia, un poema auditiu. N'hem fet un recull i us els oferim.